Hola, jo sóc Esno. Avui som 4 de setembre de 2025. Fa anys, fa molts anys, va posar un anunci a la tele. I ara vaig buscar Dan Lemon i no hi era. Vaig buscar molt, però molt, i vaig trobar 13 anys. Dues d'am lemon. Per què 6-4? Perquè la gent la prefereix així, amb més cervesa que llimona. I Dam Lemon és l'única clara elaborada d'aquesta manera, amb 6 parts de cervesa i 4 de llimona. Dam Lemon 6-4. L'única clara amb 6 parts de cervesa i 4 de llimona. I ja està, complet. I l'anunci mai més. I això? I això? No m'ho creia. I és català, però té un accent anglès. No sé per què. I ja està. I això? Ja està. M'agrada la llimona. I la cervesa, pues no. Però la clara puc tolerar. Perquè m'agrada la llimona. Però Amb 6 parts de cervesa i 4 de llimona. Amb 6 parts de cervesa i 4 de llimona. no té sentit. Sí, té sentit, però no m'ho creia. I està guai. És extravagant. Guai. El Kel'Thuzad no funciona la el 13. Perquè Chengling 5 segons abans de la no funciona. Hero a Hero o Hero a Pico. I no funciona aquest parche. I adeu, que vagi bé i fins una altra.